Bon dia i benvinguts i benvingudes en el Museu d'Art Sacre en aquesta segona conferència de cicle que acompanya l'exposició Dones al món cristià, una visió de la perspectiva mallorquina. Si la setmana passada ens vàrem acostar en el món del beguinisme i per tant a l'espiritualitat femenina medieval, ara ens endinsam ja a dins l'època moderna en ple barroc, estudiant sobre l'holista de Sor Anna Maria del Santíssim Sagrament. Per això tenim amb nosaltres la doctora Rosa Planes Ferrer, que és doctora en Filologia i en Filosofia per la Universitat de les Illes Balears. Ella és experta en judaïsme, onomàstica i patrimoni i literatura. Ha treballat especialment, entre altres línies de recerca, Ramon Llull, sobre el que ha publicat, entre altres estudis, 2 volums, Ramon Llull i l'alquímia, l'any 2014, i del doctor il·luminat, el fosc doctor, de Ramon Llull, el doctor Faust, 2017. També l'any 2009 va comissariar, juntament amb Jordi Gallà i Francesc Tugorets, l'exposició Ramon Llull, Història, Pensament i Llegenda al CaixaFòrum de Palma. I precisament entenc que aquest interès i aquesta trajectòria investigadora sobre Ramon Llull és que l'ha portat a treballar sobre de Sor Anna Maria, sobre la que va treballar la seva tesi doctoral, publicada per l'Anyeta en 2 volums, inclosa la transcripció íntegra dels seus comentaris en el llibre de Miquel Amat, i sobre la que versarà la conferència d'avui. Per tant, ja res més, li donem pas a ella, que és el que tots esperam per poder fruir d'aquesta conferència. Moltes gràcies. Moltes gràcies, en primer terme, a l'acollida del Museu d'Art Sacre, que ha fet possible aquesta conferència i també ha fet possible aquesta exposició tan interessant i que tanta de falta feia, perquè moltes d'aquestes dones que estan avui aquí, que me miren i que m'imposen, se mereixen això i se mereixen molt més, perquè han estat molta part de la història ignorades o oblidades, i ja era ben hora que se comencin a conèixer i que se valorin les seves aportacions a la història i a la cultura de Mallorca. Per tant, moltes gràcies Museu d'Art Sacre, moltes gràcies a tot l'equip que ho ha fet no només perquè sigui la seva feina, sinó que ho han fet amb molt d'entusiasme, i això sempre se nota a l'hora de veure una exposició. I ho dic perquè entenc una certa experiència amb això de les exposicions i en la vida cultural, perquè he fet feina en el CaixaFòrum molt d'anys, hem muntat moltes exposicions i sé el que costa i sé allò que no sabeu i que existeix darrere d'una exposició, que és molta feina, moltes hores de pensar i a vegades fins i tot moltes hores de discutir. Per tant, és important agrair aquestes feines. Bé, abans, parlant amb la Cristina, li deia, començaré la meva conferència allà on na Maria Barceló supos que la va deixar. A vegades hi ha la tendència a confondre una mica beguines, beates, monges, clausura, no clausura, i això és important també tenir-ho clar. Una beguina era una dona que feia uns vots però que no estava dins una ordre religiosa. Això què vol dir? Que no tenia una vida regular, no estava sotmesa, diríem, a una regla, o sí, però no una regla que estàs a dintre d'un ordre. Per tant, això els distingueix perquè podien ser laiques, la majoria eren terciàries, normalment, per exemple, Sor Clara Fiol era una terciària franciscana, o podien ser viudes, en fi, eren persones que, tot i que feien una sèrie de vots, no duien, no se n'anaven del món.
pertanyien en el segle, feien una vida que estava dins la societat. En canvi, una religiosa, una monja, com Sor Anna Maria del Santíssim Sagrament, era una vida de clausura. Això és important, i estava sotmesa a unes disciplines, a una jerarquia, etc. Per tant, això també cal tenir-ho clar. És vera que el moviment beguí és medieval, però en realitat s'allarga bastant més en el temps. Jo ara ho deixaré aquí. Simplement he volgut fer aquest aclariment per veure una mica que la vida i el procés de Sor Anna Maria. Bé, l'he titulat El vol ingràvid. Per què? Perquè realment Sor Anna Maria és una personalitat que pel seu misticisme és una mica, en el meu entendre, excepcional. Jo, modestament, he llegit bastantes místiques, no només catalanes, no només espanyoles, sinó també europees i fins i tot musulmanes. I ella és especial, tenim una joia i això també ha de quedar molt clar. És molt especial per moltes raons que intentaré, evidentment en una conferència no ho podré explicar tot, però intentaré sí fer una mica d'aclarici. Bé, Margarida Mas Pujol neix a lo que avui és Can Costa, en el peu de l'ermita de Trinitat, i pertany a una família de pagesa, però no una família pobra. Una família més o menys situada, o més o menys rica, però amb moltes dificultats. Pensem que a Mallorca no ha estat mai l'illa de la Calma, que deien Rossinyols, sempre ha estat l'illa de les bufetades. I en els temps de Margarida Mas n'hi havia moltes, perquè hi havia els bàndols i son pare mateix se veu amb una situació de que s'ha d'amagar perquè el volen tancar a la presó per haver donat aixopluc a uns bandejats. Per tant, ella de petita ja viu unes situacions estressants. Amb qui se relaciona? Perquè, clar, ella, la mala premsa que després va tenir és que era una pagesa ignorant, cosa que veurem que és mentida. Ella de petita ja se relaciona amb els ermitans de Trinitat. Avui en queden dos, però en aquella època n'hi havia bastant més. Hem de pensar que hi havia molt d'ermitans, sempre ha estat la zona d'allà, Vall de Mosa, una zona d'ermitans des d'Estén d'en Ramon Llull, i un ermità d'aquelles èpoques podia ser una persona molt culta, una persona que havia abandonat el món, com per exemple en Castanyeda, que és el que va guiar a Santa Catalina Tomàs, havia estat un soldat a los tercios, havia anat en Carlos V i s'havia cansat, el món de la guerra, com li va passar a Sant Ignasi, arriba un moment que ja no poden veure més sang ni més crueldat i tenen com una transformació, una conversió. Bé, en Margarida Mas se fa amb aquesta gent. Per exemple, ella, en el seu manuscrit, parla que coneix en Joan de la Concepció, que és el gran ermità o la persona que va donar, diríem, forma a lo que és l'eremitisme mallorquí, i té converses amb ell, visita casa seva, i és una persona que influeix, per exemple, clarament amb ella. També té la influència de la Cartoixa. La Cartoixa hem de pensar que també era un centre d'espiritualitat molt important, amb persones molt preparades, els cartoixans de Sant Bru, que allò era com també un centre de cultura. Un centre de cultura fins que la desamortització s'ho va carregar com a tantes altres coses. Bé, aquí ho teniu en aquesta diapositiva, això és el jardí dels ermitans, amb aquesta escultura que recorda en Joan Mir de la Concepció, fundador de la Congregació d'Ermitans de Sant Pau i de Sant Antoni i un dels grans impulsors de la vida eremítica de Mallorca. Bé, Margarida Mas té una infància relativament normal,
passa temporades amb els seus padrins, que era gent molt religiosa que l'introdueix en el món de l'oració, en el món de les devocions, i tot això ella, que era, sempre dic que era una dona molt intel·ligent, va xupant com una esponja i va adaptant això. Bé, aquí vos he posat, ara vos ho llegiré, 14 anys a la porta del convent. Què va passar amb Sor Eina Maria? Que les monges no la volien. Les monges no la volien. També li va passar a Santa Catalina Tomàs, que no la volia ningú i de sobte la volen tres en el mateix temps. Miracle, miracle o no sabem què. Sor Eina Maria el miracle va costar més pena, perquè va costar 14 anys. I diu, en el càntic número 37, ella, en aquest comentari que tenim aquí, que és la transcripció, ja tenim l'original, ella, a part de comentar els versets d'en Ramon Llull, del llibre d'Amic i Amat, ella comenta coses de la seva pròpia vida, que això és l'originalitat d'aquest comentari. No és una obra teològica, no és un comentari de text, no és una glosa, és una mescla d'estils i de coses. I ella va contant coses de la seva vida. Per exemple, aquí tenim un fragment del càntic número 37 que diu, moltes altres persecucions i mortificacions me venien de les mateixes religioses, que am més que a mi mateixa per la gran virtut i santedat que en elles veig. I permetia lo amat que la major part d'elles havien pres a tal tema que jo no parlava paraula, movia els ulls, ni feia acció petita ni gran que no hi trobassen defecte i en què mortificar-me. Jo confés que no fas cosa bona, ni cumplo la meva obligació, perquè som la més defectuosa del món, que per això no fi mai de mi, i per acertar feia tot lo possible a no fer cosa ninguna que no fos en consell del confessor, qui governa aquesta pobra ànima, i en lo que ell me deia i la gràcia de mon amat feia tot quan podia per no inquietar-les. I no bastava per aquietar-les, perquè era permissió de l'Altíssim qui tan solament ho podia remediar. I totes aquestes mortificacions no em daven ninguna pena. Les que no tenia me pesaven, quan no em tractaven així com jo mereixia, sense ofensa de Déu nostre Senyor. I així estava alegrement cantant cants del meu amat. Bé, aquí veus que ho devia passar malament, n'hi devien fer i de grosses. Bé, ella, aquí tenim ja un joc ara no record la paraula, la figura retòrica que existeix i que diu enquietar-les i aquietar-les. Veus aquí que aquí ja hi ha una escritora. Està jugant en la polisèmia de dues paraules que sonen igual i que signifiquen tot el contrari. Per una banda, inquietar-les i per altra, aquietar-les. Aquí veiem ja que no se'n devia donar compte ella, però la seva pròpia habilitat congènita natural ja ens està demostrant com escriu. Bé, ella va estar 14 anys a entrar. Les monges, com dic, no la volien i posaven tota classe de pegues. Deien que tenia malalties infeccioses, deien que ella duia presents de la possessió, els duia fruits, que els fruits estaven passats, que les flors que duia, agafava les flors més precioses, les duia allà i les flors eren pudentes. Bé, tot per desacreditar-la i per mortificar-la. Però bé, en el final va poder entrar. Sor Anna és la gran mística mallorquina. Per què? Perquè els seus escrits acrediten el seu grau d'unió. Perquè va passar, perquè ella ho descriu, els 3 graus, els 3 estadis, purgatiu, il·luminatiu i unitiu. Això és el procés de qualsevol místic, de qualsevol religió. Primer, purgar-se, és a dir, dominar les passions, dominar el cos. Això ens du a la il·luminació, ens dona un altre nivell que no és el nivell dels sentits, sinó que es transcendir els sentits, i l'unitiu. L'unitiu ja és una cosa que no tots els místics hi arriben. Sor Eina Maria hi arriba, però per exemple el mateix Ramon Llull
has dubte, va arribar a la unió en Ramon Llull. És una cosa que ha duit molt de debat i molta de discussió. No està tan clar. En Sor Anna Maria està clar. La naturalesa mística de Sor Anna fa que arribi a l'èxtasi i a la contemplació més absoluta. Per ella, la realitat deixa d'existir. Un místic, en el moment de l'èxtasi, no sap si plou ni fa sol, si és de dia o si és de nit, si té mal o si no en té. Està en un altre món, Aquí ho he explicat, una nova identitat. El místic canvia, deixa enrere la seva pròpia naturalesa, com si fos una crisàlida que surt de la crisàlida, surt una altra, surt la papeona. Aquesta identitat nova és la de l'amic que surt a l'encontre de l'amat. És a dir, surt de jo mateix i vaig a la unió amb l'amat, que és Déu. És Déu, la transcendència, paraules, però la realitat és la mateixa, la divinitat. Seguint el llibre de Llull, perquè ella fa un comentari, perquè el seu confessor, ara això faig un incís, el confessor, quan la confessava i li deia: Sor Anna Maria, m'expliqui coses de la seva vida espiritual. Li contava aquelles coses que el confessor quedava completament perplex, perquè deia aquesta dona. I no hem de pensar que fos un confessor. Aquest home era un ardiaca, era un doctor en teologia i, a més, havia estat en el procés de beatificació de Santa Catalina Tomàs. Vull dir que no era la primera dona mística que trobava pel camí. Ja tenia una experiència. Per tant, ell, quan veu aquesta personalitat i veu aquestes experiències, diu: l'han de fer escriure, l'han de fer escriure. I ho tracta amb el bisbe, i el bisbe li diu: endavant, que escrigui, però de què ha d'escriure? En aquella època, en aquestes dones que destacaven per unes determinades qualitats espirituals, se solia encomanar-los que escrivissin la seva pròpia biografia, que escrivissin les seves experiències. Però, en el cas de Sor Anna Maria, no ho acaben de decidir. I passen una sèrie d'anys en què pensen sobre què la farem escriure. I, entretant, ella fa unes novenes i el confessor Gabriel Mesquida, que és aquest que he dit abans, li diu: me conti les seves experiències mentre ha fet aquestes novenes, que això també està en el manuscrit i també està transcrit en la transcripció. I ella li conta una sèrie de coses i ell encara més clar veu que li ha de donar una feina intel·lectual. Les monges s'ho agafen fatal, això que hagi d'escriure, i ja li diuen a veure si se pensa més viva que les altres, si se creu més santa que ningú, si no serà que és un hipòcrita, etc. Bé, Sor Anna Maria té la gran, ja està dissenyat per la providència. El seu gran encontre serà el llibre d'Amic i Amat, serà l'obra de Ramon Llull. Bé, aquí també vos he volgut aquest fragment perquè és preciós. Paratum cor meum, Deus, paratum cor meum. El meu cor està preparat. Diu: comenci a escriure, quan ja decideixen que ha d'escriure sobre el llibre d'Amic i Amat, ella aquí comença, diu: comenci a escriure el càntic número 46 en nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant i de la mia gran senyora, Maria Santíssima. I les coses que mon amat obrava no diré que eren grans, sinó grandíssimes, per donar-me a entendre lo molt que era del seu gust que se començassen a declarar los càntics de l'Amic i Amat. I pel contrari,
se mogué tan gran persecució contra d'ells que pareixia que els dimonis de l'infern havien d'abraçar tot el convent. I totes les religioses estaven pertorbades, de manera que seria cosa llarga haver-ho de referir. I per últim, tot queia a sobre de mi, que no sé si podran pensar les grans mortificacions que tingui, però sempre tingui molt de valor que em donava mon amat, perquè volia que perseveràs. De tal manera que me digué que era tant el gust que tenia que prosseguís que si no hi havia paper, ell ne faria del seu cor, i si no hi havia tinta, ne faria de la sua preciosíssima sang. I jo aleshores li digué: Paratum, cor meum, Deus, paratum, cor meum, que no se podia respondre altra cosa a una finesa tan gran. I prosseguí a escriure amb gran confiança de l'Altíssim i desconfiança de mi. Aquí ella ja diu endavant, perquè ella fa tot el possible per no escriure, perquè hi ha una sèrie de pàgines en què li diu no, jo no tenc capacitat, jo no sé escriure, jo som... Perquè ella, ara també ho parlàvem amb na Cristina, era tan humil, però no una falsa humilitat, era humil de veres, una persona humil. No sabia en cor d'engegar una obra com aquesta, però el confessor li diu, per obediència escriu. Per obediència havien de... L'obediència és això. Que això, ara tornant a parlar dels veïns, el papa Joan XXII, que els va donar canya als veïns i les veïnes per tots els costats, perquè eren un poc pedants, segons quins, els deia: vostès fan vots, no? Sí, feien 3 vots: obediència, castedat i pobresa. Diu, els 2 segons el compleixen, però l'obediència no la compleixen vostès, perquè no m'obedeixen gens. I això és important, l'obediència. L'obediència, Sor Anna Maria sempre està disposada a obeir. Obeint el confessor, a la mare priora, a qualsevol monja, ella sempre disposada a obeir. Per tant, escriu per obediència. Bé, aquí he titulat aquesta segona part la seva obra, la seva memòria. Aquesta obra ha passat moltíssimes vicissituds. Avui és quasi miraculós que tinguem el manuscrit aquí, perquè aquest manuscrit havia d'anar al foc, i el va salvar un canonge de la Seu, Gregori V a Fortesa, que el va agafar in extremis quan ja anava directe a la fornal. Per tant, això és el primer miracle. Aquest text, que està amb aquestes belles guardes, això que veiem, que és aquest brodat preciós, que està brodat en fil d'or, segueix la voluntat de Sor Anna Maria, perquè l'obra està dedicada a les 5 llagues de Jesucrist. Aquest s'ha conservat bàsicament perquè estava en el calaix de l'obra Pia Lul·liana, entre d'altres papers. Per què se va conservar dins el calaix de l'obra Pia? Perquè se considerava que era un reforçament per la causa Pia. La causa Pia és la causa de beatificació i de canonització d'en Ramon Llull, que, com tots sabem, encara continua. Això li va restar, fins a l'actualitat, a nivell oficial, havia estat valorada l'obra de Sor Anna Maria com una prova més de la santedat de Ramon Llull, passant aquesta idea, aquest objectiu per damunt del valor de l'obra mateixa, del valor literari, artístic, espiritual, i només destacaven el valor testimonial en favor de la causa del beat. Però, com sempre passa, el llum, com diu l'Evangeli, no pot estar sempre davall la taula. El llum l'han de posar damunt la taula i sempre hi va haver persones que posaren el llum de l'obra de Sor Anna Maria damunt la taula. Aquesta gent
no gent important, potser a nivell social, no gent de prestigi, sinó ermitans, monges, homes i dones d'esperit que conservaren i transcriviren els fragments, mantingueren viva la memòria de Sor Anna Maria i també el valor d'aquesta obra. De fet, se conserven altres fragments d'aquest gran manuscrit. Hi ha fragments per tot. Per què? Perquè la copiaven i perquè se l'anaven passant d'un convent a un altre, d'una ermita a una altra. Per tant, la seva obra, tot i tenir el valor, com dèiem, d'haver contribuït a la causa del beat Ramon Llull, també se va saber valorar en uns altres nivells i en uns altres espais. Aquestes guardes, també vull destacar això, perquè, clar, la vida de les monges per tots nosaltres, o per una gran part de nosaltres, és bastant enigmàtica. Sabem que hi ha unes monges, sabem que duen una vida conventual molt regulada, que resen, però aquesta vida del dia a dia, entre altres coses, és fer obres d'art com aquesta. Això és una obra d'art. Aquests brodats tan perfectes. Aquí tenim una altra vegada el cor de Jesús, la sang, les 5 fletxes que són les 5 llagues, els instruments de la passió, la corona, tot segons visions de Sor Anna Maria. Tot està en funció de les seves visions. Això, segurament, després, si no ho han vist, els convido que ho mirin. Aquí tenim, com a cosa excepcional, aquestes guardes que estan protegint el manuscrit i la casseta. Això segurament ho varen fer les monges de Santa Catalina de Sena. Per tant, encara hi ha en els convents, que jo m'agradaria molt, això també, la Cristina i l'equip, que se recollís la idea de fer una exposició en el treball de les monges, que encara n'hi ha, abans que no es perdi, que no hi hagi qualque locura i que ho tirin també a la fornal, de fer una exposició amb tot aquest treball, perquè n'hi ha verdaderament preciosos. Què va passar? Perquè Sor Anna Maria, que havia estat una persona que en vida seva, a pesar de tots aquests conflictes que va tenir d'entrada en la comunitat de dominiques, que a poc això se va anar superant i les monges no tan sols començaren a valorar-la, sinó que experimentaren en diferents ocasions el valor i la personalitat de Sor Anna Maria i la seva intel·ligència, de tal manera que la feren mestra de novicis, entre d'altres càrrecs que va tenir dins la comunitat. Sor Anna Maria, a part d'aquesta vida conventual, també era consultada pel bisbe, per nobles i per gent de tota condició que anaven a demanar-li consell, com també havia passat en Santa Catalina Tomàs, que aconsellava a tothom, perquè no perquè estiguessin a clausura vol dir que estiguessin incomunicades. Alerta amb això, clausura no vol dir incomunicat. Què va passar? Va morir en valor de santedat, naturalment. Però la persecució de Ramon Llull havia d'arribar molt poc després. Sor Anna Maria, també vull fer ara aquí un petit incís, ja que també ha parlat que és vera que m'ha interessat sempre el món jueu, l'he estudiat molt, continuo estudiant el món jueu. Hi ha una cosa molt interessant en un manuscrit també conservat en el Museu Diocesà, fet per un tal Miquel Reus, que parla, un manuscrit, aquest sí que ja està pràcticament fet miques, però bé, jo, així com vaig poder trosset a trosset, vaig anar llegint, i Sor Anna Maria, la vida de Sor Anna Maria coincideix en dos fets molt importants de la història de Mallorca, que és la persecució de xuetes. Hem de pensar que en 1691 hi ha els 4 actes de fe en què cremen 36 xuetes, 3 dels quals vius.
I a 1675 ja en cremen un que no és mallorquí, que ve un tal Jacobo López, que ve de Madrid, que és un al·lot de 17 anys, que el agafen i que no vol jurar i que també tal. Hi ha el gran conflicte i bé, hi ha una activitat de l'Inquisició fora de lo normal, havia estat 2 segles entabanada i de sobte, pum, se desperta i hi ha aquests dos grans, hi ha 3 actes de fe, però bé, vull dir que hi ha aquesta persecució. Sor Anna Maria hi va qualcú, hi va un capellà i li comenten i li diu resa perquè aquesta gent no se vol convertir i els cremaran a tots i tal. Bé, Sor Anna Maria ho rep i se posa a resar i diu, i li diuen, no, és que n'hi ha unes que, n'hi ha 3 que especialment, una és en Valls, una altra és en Cortes àlies Moixina i una altra en Catalina Tarongí i el seu germà Vicenç. Bé, que no, aquests no hi ha manera, perquè clar, la majoria tombaven el coll, s'estimaven més que els donessin guerra que no que els cremassin vius, no és que se convertissin, però bé, la gent, ens hem de situar a l'època, la gent se creia que se convertien i que se salvaven. Ells se pensaven que si se convertien se n'anaven en el cel. És que han de veure com pensaven. Ells hi creien en això, creien fermament que un heretge, si tu el converties, el salvaves. Si no se converties, que se n'anava de cap a l'infern. Han d'entendre la mentalitat. Sor Anna Maria se posa a resar. La qüestió és que en Cortes Moixina en el final se converteix i pareix que s'ha convertit de veres i li diuen és que això és un miracle que heu fet perquè l'heu convertit i aquesta anècdota vos ho he volgut contar perquè ella tenia, a més, les processons de la Inquisició passaven pel carrer i passaven pels convents i passava tota la pesca. Vull dir que tot això, imagineu-vos la ciutat de Palma, una ciutat molt més petita, molt més estreta, tota aquesta qüestió, el que degué ser i l'impacte que degué tenir. Bé, per què vos deia tot això? Perquè el tema de la clausura no és sin comunicació. Què va passar? Que Sor Anna Maria mor el dia 20 de febrer de 1700 i comença un procés que hi ha un gran funeral, tothom, aquesta dona és una santa, ho han de posar en marxa i comença el procés non culto. Bé, el procés non culto és el previ a seguir perquè no te fan sant. Bé, avui en dia és com a més ràpid, però en aquella època demanaven més coses, era més complicat. Jo no som una experta, però aquí n'hi ha que ho saben millor que jo. Era bastant complicat, que havies de passar una sèrie i sobretot si havies escrit, no te dic, perquè analitzaven fins al darrer punt i la darrera coma. Tot això anava molt bé, però què passa? Que arriba el doctor Juan Díaz de la Guerra, un bisbe de l'il·lustradíssim rei Carles III, que de tan il·lustrat que era un animal, perdoneu, perquè se carregava tota la cultura dels països, de les regions, tot el que consideraven que era superstició, que era tot el que no era la raó, perquè era aquesta dicotomia en el segle XVIII, el siglo de les luces, tot el que no és luz és fosca. Per tant, hi van contra Ramon Llull. I contra la llengua, també, per suposat. La posició... També hi ha aquí una cosa a dir, que és el que dic aquí, a part que Sor Anna Maria va ser perseguida per mor d'aquesta persecució que va tenir Ramon Llull, i ella com a monja lulista i comentarista d'un llibre de Ramon Llull va ser acabar amb ella, no? Però aquí he posat aquesta paradoxa, dic la posició antiluliana dels dominics, perquè en Díaz de la Guerra se va fer molt amic dels dominics. Els dominics en aquests moments són antilulistes.
no sé si és en Rafael Ramis o quin ludista actual, que no sé, o és un altre, però una vegada en parlàvem i dèiem, era una qüestió, hi havia aquesta pugna franciscans dominics. Els franciscans defensaven Ramon Llull i els dominics l'atacaven, però era una qüestió de càtedres també, de la Universitat Lul·liana. La Universitat Lul·liana, que nosaltres aquí teníem una universitat amb molta història, també hi havia una pugna per ser professor d'aquest. Clar, els dominics, Santo Tomàs, en Suárez, etc., els seus, i els franciscans, Sant Bonaventura, en Ramon Llull, etc. I hi havia aquest xoc. Bé, aquesta posició antiluliana dels dominics és replicada per Soraina Maria. És l'única en tota la història del lulisme, una dominica que escriu la més bella defensa que ha tingut mai Ramon Llull. Això també és un fet extraordinari. Era dominica. Els dominics estaven contra en Ramon i ella diu que en Ramon Llull se passeja a de vora de Sant Domingo, que són amiguets i que estan en el cel. Sí, ho diu. Sorana representa per això la llibertat de pensament i de devoció. Sempre dins l'església, això sí. Ella sempre diu, com ho deia en Ramon Llull, si trobeu que dic, ho podeu cremar tot, perquè jo, per damunt de tot, som de l'església i sempre estaré dins l'església. I ell això ho repeteix. Però això no lleva que la seva posició és heterodoxa, perquè va contra, diríem, el que en aquells moments és sorda a la qual pertany defensa. Aquí ho dic, el bisbe Díaz de la Guerra desencadenar, va durar poc de bisbe, perquè se'n va d'anar al vespre i con l'opuesto, perquè ja no el podien resistir. Però bé, el temps que va estar aquí va fer maig. Desencadenar la persecució més gran que ha patit el lulisme i prohibir les imatges i qualsevol forma de memòria i de veneració de Sorana Maria, el que he dit abans. A partir d'aquí, si tenia una devoció, tot això ho va prohibir, com va prohibir les imatges de Llull i com ho va prohibir pràcticament tot. Una devoció estroncada. A pesar del procés que, com vos he dit abans, s'havia iniciat l'any 1732 per dur a terme la beatificació, en Díaz de la Guerra ho atura. Contra tot i contra tots, però el record es conserva viu entre els ermitans, devots, devotes que commemoraven el seu naixement, la seva vida i els seus escrits. Com he dit abans, també les religioses dominiques han mantingut viva fins avui la seva memòria i confeccionaren les velles guardes que protegeixen el manuscrit i que avui, gràcies a aquesta exposició, poden contemplar en directe. A més de tot això, les monges encarregaven estampes de devoció i servaven el seu rosari com una relíquia. Sorana Maria, com he dit, va morir el dia 20 de febrer de 1700. Els metges pensaven que tenia un constipat. No, això no. Però ella ja des del primer moment va saber que no se'n sortiria. Les seves paraules, les seves darreres paraules varen ser d'agraïment per haver pogut vestir l'hàbit de dominica. El seu darrer confessor demanà una relíquia. Les monges li donaren un crucifix que havia estat a la cel·la. Els pocs dies de la seva mort succeïren fets extraordinaris al convent. Hem de dir que les monges, així com l'havien maltractat durant una part important de la seva vida, en el final és una mica, un poc, no sé si coneixeu una mica la vida de Santa Tereseta de Lisieux, també la Carmelita, Santa Teresita del Niño Jesús o Santa Tereseta. La pobra li feren passar, si un ha llegit la biografia de Maxim, pobra nina, va morir amb 24 anys, torturada per les monges, és així. Però després, quan se moria, tot eren plors i llàgrimes i crits, perquè, clar, en el final, la veritat és la veritat.
I l'honradesa és l'honradesa, i la justícia tarda però surt. I Soraina també és un cas una mica parescut, i també quan va morir les monges, un disgust terrible, no? I la varen considerar ja pràcticament com una santa. De tal manera que aquí tenim el rosari. Aquest rosari les monges se'l passaven unes a les altres, el rosari de Soraina Maria. La monja de més edat és la que té l'honor de tenir el seu rosari. No sé, això mentre estaven a Mallorca, no sé ara si continuen amb aquest costum, però és una manera d'indicar així com la tenien considerada. Bé, ara tenim aquí també una altra, perquè clar, la vida i la posteritat de Soraina Maria tot és una carrera d'obstacles. Se li va construir aquest preciós sepulcre al costat del combregador. Les pintures són posteriors, que jo ara heu vist imatges d'ella que són d'aquestes pintures. Aquestes pintures són del segle XIX. El sepulcre és més antic, la làpida i és de gust molt sobri. I a més, el que és la làpida, que és de fusta amb les lletres dorades, encara se conserva a l'ermita de Trinitat, que la tenen els ermitans allà. Vull dir que és important això. Se li va construir al costat del combregador a l'església de Santa Caterina de Sena, el convent de Santa Caterina de Sena, que era una meravella, una meravella. Hi ha un llibre que va publicar Naina Pasqual i que recull part de lo que se va poder salvar del desastre. El convent era un convent típic del barroc, preciós, però en aquesta terra nostra ja sabeu el que passa. Els bombers van per davant, l'any 1966, no estic parlant de la desamortització ni dels tendes bàrbars, estic parlant de 1966, en què se va destruir amb alevosía el convent. Queda un trosset del claustre a la universitat i l'església se va salvar perquè don Lluís Ripoll se'n va anar a Madrid, pagat de la seva butxaca, se va tirar en el peu del ministre de Cultura i li va demanar que, per favor, no tirassin aquesta església barroca, preciosa, única en tota Mallorca. I ho va aconseguir. Ho va aconseguir, per tant, per això l'església, encara que avui està un poc camuflada, però està en peu, i això ja és important. Bé, ho deia perquè se li va fer això i el que deien, la mala sort de Soraina Maria. Van, se carreguen, perquè això se va destruir, se carreguen el convent. I això que ella deia, mentre hi hagi dominiques a Mallorca, Mallorca sobreviurà. Ja no n'hi ha, Alerta. Això són aquestes pintures que són del segle XIX, que estan bé. Ara en la doctora Miquela Sacarest, que és una doctora en història de l'art, estem preparant un llibre sobre la iconografia relacionada amb Soraina Maria, que és molt interessant, i parlarem d'aquestes coses. Bé, el dia 17 de juny de l'any 2025, o sigui fa un parell de mesos, gràcies a Déu i al bisbat i a l'església de Mallorca, les restes de Soraina Maria varen tornar a casa seva. Aquí les teniu. Estaven en el polígono, allà on els hi varen fer un convent nou per ficar les mongetes que treien per poder fer geranios. Mongetes, aneu, doncs farem un convent modern, estupendo. I aquelles mongetes se'ls endugueren allà i
hi havia les restes, van fer una iglesia que ja no estava desacralitzada i estaven les restes de Sor Anna Maria allà, que la iglesia s'havia convertit en un magatzem i clar, i el bisbat va posar fil a l'agulla i se va fer aquest trasllat i amb tota la dignitat que mereixia santa. Aquí tenim les seves restes, que és curiós perquè diuen que per fer un sant necessiten miracles i jo dic, però si Sor Anna Maria n'ha fet de miracles i repassant i tal, i n'hi ha una malalta que tenia unes febres horroroses i demana que m'aduguin els polvos de Sor Anna Maria, els polvos de Santa... i li van endur com una... Jo supos que, clar, devien potinejar les restes de la gent que consideraven i devien agafar, jo no ho sé, i li diu, bé, quan moria una monja d'aquestes, qualsevol de les que tenim aquí penjades, la gent anava i les tocaven i duien rosaris i els hi tocaven, si podien li arrencaven un bocinet de vestit i potser fins i tot un dit si podien, vull dir, Santa Teresa la van desfer a trossos, vull dir, se creia en el cos sant, això també ho feien els reis, clar, un cos sant és un cos sant, el valor de la relíquia. Bé, ho deia perquè el 17 de juny d'aquest any se va fer aquest trasllat. Algun de vosaltres hi vareu ser. Se van fer parlaments. Aquí jo vos he fet aquesta... El senyor bisbe, don Sebastià del Tavull, va fer un dels parlaments a la vora de la priora actual de les Dominiques, la Madre Maria del Carmen, Sor Fàtima, que és la darrera dominica que va estar en el convent d'aquí, Sor Fàtima, i jo, que també vaig fer una mica de parlament. Les monges estaven molt contentes, jo me vaig emocionar molt perquè aquí està Sor Aina, el seu nou sepulcre, de gust gòtic, i amb aquesta làpida que està en llatí i que recorda les seves virtuts. Aquí el teniu. S'ha col·locat a la vora d'on va estar el primer, el de Pedra de Marès, amb una placa en llatí on es recorda el seu nom i la seva vida santa. També vàrem aconseguir que l'Ajuntament, un ajuntament d'esquerres, que això també és miraculós, li posàs una placa a la ciutat, allà. El que no van aconseguir és que li posessin a la porta principal. Això van considerar que no. No l'Ajuntament, no l'Ajuntament. Però se li ha posat, és important, hi havia... Aquí tenim el consistori, quan es té en desbalda Antoni Noguera, en el regidor de Cultura Llorenç Carrió, en Achís Caniell, el senyor mossèn Antoni Vera, representant del bisbat, el cronista de la ciutat Tomeu Bestart i els ermitans, que no surten mai, varen venir de Vall de Mosa, i també el responsable del tercer orde, en Jordi Llebrés, i jo mateixa. I jo mateixa que estic aquí, que també que no m'ho creia. Perquè quan havien de posar el Covid, és que Sor Anna Maria, l'inimic, que ella diu, el dimoni li diu l'inimic sempre està enmig, empacientant perquè no se pugui fer el que toca. Però bé, allà està la placa, de moment no l'han vandalitzada, gràcies a Déu, no l'han... I per tant, a poc, l'edició. Bé, l'edició de l'obra completa, el dia 16 de febrer de 2022, es va presentar a la Seu, amb un acte també preciós, amb música, amb mossèn Teodor Suau, que ha estat, i vull estar aquí una vegada més,
una persona molt important per dur a terme aquesta edició. Sense ell no estaríem aquí, o no tindríem els llibres aquí. Vull dir, li vull tornar a agrair públicament el seu compromís i la seva col·laboració i la seva ajuda, i vàrem fer la presentació del primer volum, que és on hi ha els textos introductoris, el meu estudi i la guia de lectura, per tal que, clar, un text d'aquestes característiques, si tu no el presentes, el contextualitzes literàriament, històricament, lingüísticament, clar, això necessita actualitzar en el sentit que has de parlar de l'estil, has de parlar de l'època, has de parlar de la mística, què és la mística, perquè, clar, la gent se pensa una cosa i és una altra. Vull dir, són moltes coses que s'havien de tractar i jo vaig intentar, el millor que he sabut i he pogut, de fer-ho en el primer volum. I el 17 de juny, amb motiu de les restes, del trasllat de les restes, varen presentar el segon. En el segon hi ha la transcripció completa del manuscrit que, com dic, està conservat a l'Arxiu Diocesà de Mallorca, amb tots els textos conservats de Soraina Maria, i amb el seu comentari al llibre de Miqui Amat, que va del càntic número 1 fins al 92. Ella s'atura en el 92. Bé, els càntics de Ramon Llull havien de ser 365, un per cada dia de l'any, però no són 365, com explica molt bé Albert Soler en l'edició crítica del llibre de Miqui Amat. No són els 365, n'hi ha molt d'espuris, hi ha molta de gent que ha fet el seu càntic i l'ha ficat com si fos... Vull dir, és un llibre complicat perquè és un llibre preciós, que té molta història i té moltes lectures, hi ha hagut molt de comentaris, hi ha hagut molta de gent que els ha reversionat. Per exemple, mossèn Cinto Verdaguer va fer una versió també del llibre de Miqui Amat. Vull dir que és un llibre que no és un llibre qualsevol. Soraina Maria s'atura en el 92 perquè ja en el final estava bastant malalta. Bé, ella està malalta sempre, també això ho hem de dir. Per què estaven malaltes totes elles? Perquè duien una vida, se martiritzaven, en el sentit que la via purgativa és això: dijunis, silicis, càstigs corporals, etc. I clar, això els va minant la salut. Bé, acaben el 92 també probablement perquè el factòtum, que és Gabriel Mesquida, el confessor, que és el que cada vegada va: Soraina Maria, què heu escrit? I ell ho transcriu, l'any 1693, que coincideix, jo crec, més o menys en el moment en què ella s'atura. De totes maneres, hi havia més papers que estaven a la cel·la. El que passa que ella a una novícia li diu, un moment d'ofuscació, li diu, vagi i ho cremi tot. I ella va i ho crema tot. I la priora, quan ho sap, li diu, però què heu fet? Però i va cremar, no sabem si hi havia més càntics o hi havia més coses, perquè ella també és poeta, a dintre del comentari també hi ha poesia. Bé, no m'ho vull fer pesada, en 5 minuts acabaré. Això també vos volia mostrar. Això és un manuscrit inèdit, és de la col·lecció privada de Manuel Ripoll, sabeu, de la llibreria d'antiquari Ripoll. És una miscel·lània, jo dut si és degut al pare Lluís de Vilafranca, si és del pare Lluís de Vilafranca o de qualcun d'aquests erudits del segle XIX que escrivien cròniques, històries, etc. Aquí tenim una de les primeres fitxes biogràfiques que apareix en una miscel·lània mallorquina d'autor anònim. I aquí diu tal, no sé si podeu llegir un poquet, Sant Maria de tal... Bé, aquí conta, és com una fitxa que conta la seva biografia. Però és interessant perquè no vos forceu els ulls, per favor, ja basta el que jo m'he forçat els meus, no ho faceu. Bé, continua aquí la fitxa i el que és interessant és que aquí parla de Nivo Salzinger,
Qui era Ivo Salzinger? Era el gran lulista del segle XVIII, és el primer que fa una edició de l'obra de Ramon Llull, i aquí, diríem, parla de que Ivo Salzinger, quan rep uns manuscrits de la Reina Maria, queda tan impressionat que escriu una carta a les monges i els hi diu, traduït en el castellà, diu: si esta religiosa estuviera viva, yo iría a cualquier parte del mundo para conocerla y para oír sus palabras. Això ho diu Ivo Salzinger, que era un teòleg de primera divisió, alemany, eruditíssim, en fi, també hem de veure qui és que diu i què diu i per què ho diu. Per tant, la Reina Maria no només impressionava en els ermitans mallorquins, sinó que impressionava en els teòlegs alemanys més importants de l'època. En aquest text se la compara amb Maria de Jesús de Ágreda. La coneixeu, Maria de Jesús de Ágreda? Bé, és La Dama Azul. Potser que algú ha llegit una novel·la d'en Javier Sierra aquest, l'ha publicat, l'ha fet servir de personatge novel·lesc. Aquesta és Maria Coronel. Maria Coronel és de la família Coronel, una família de conversos importantíssims, castellans, i va escriure una obra monumental, interessantíssima, apocalíptica, esplendorosa, a mi m'agrada, que és Mística Ciudad de Dios. Mística Ciudad de Dios no està parlant de la Mística Ciudad de Dios de Sant Agustí. Mística Ciudad de Dios és la Mare de Déu, que és una ciutat. És un feminisme religiós. No m'estendré massa, perquè no vos vull cansar. Vos diré simplement, perquè la comparen en aquesta dona, qui era Maria Jesús de Ágreda. És una monja escriptora que també va tenir problemes en la Inquisició, de família de conversos rics i influents, família Coronel. Ella va donar el seu patrimoni perquè fessin el convent aquest d'Àgreda, que és un convent preciós, gràcies a Déu no l'han tirat per avall, i aquesta obra, Mística Ciudad de Dios, biografia de Maria, des d'una perspectiva profètica i apocalíptica, afirmació de la Immaculada Concepció, mireu quant de temps abans des d'home. S'ha d'inscriure en l'espiritualitat renovada i barroca de les monges independents de l'època. I això sí que ens interessa. En Juli Pérez Serra li encantava a Maria Jesús de Ágreda i la tenia, la llegia, i no només la llegia, sinó que l'estudiava i va influir en les seves pròpies idees. Bé, fins aquí la conferència, perquè he estat una hora. Perfecte, meravellosa, molt interessant. Si algú té qualque pregunta, qualque comentari o qualque suggeriment, ara és hora. Ha quedat tot claríssim. Ha quedat tot claríssim. O si algú té, en fi, algun comentari a fer o qualque cosa que afegir. Jo és que se m'escapa del meu tema, no entraré. Però si algú vol... Sí, jo voldria demanar una mica el tema dels dominics i les dominiques, que no van tenir gaire sort dins les ordres conceptuals a Mallorca, que van fer qualque cosa no massa... Bé, els dominics, per desgràcia, tenien... Bé, per desgràcia no. Els dominics eren una ordre que arriba pràcticament a en Jaume I, que tenia un poder molt gran, a més eren gent molt preparada, eren gent d'estudi, no eren com els franciscans, que gent més d'experiències. Els dominics sempre s'han distingit per ser grans teòlegs, han tingut grans teòlegs, a més sempre predicadors,
i sempre a l'avantguarda de la conversió dels infidels. Són els primers que tenen escoles orientals, que a vegades diuen el primer que va fer una escola oriental va ser en Ramon Llull a Miramar. No, els dominics ja en tenien. En tenien a Àfrica, en tenien a Múrcia, en tenien... És una ordre importantíssima i sempre... Què ha passat a Mallorca, que no queda ni un? Que se varen fer antipàtics. Se varen fer antipàtics per dos motius. Això és una opinió, després vostès poden opinar el que vulguin, és la meva opinió. Jo crec per la Inquisició, perquè clar, ells són els inquisidors, i clar, això, encara que tu acatis, no vol dir que estiguis d'acord. Per tant, jo crec que se varen fer molt antipàtics per això. De fet, a la destrucció del convent de Santo Domingo, una joia que mai plorarem suficient haver-la perduda, sodi en què destrueixen i sodi en què destrueixen la Inquisició, també que era un monument també important. Era el millor edifici d'Espanya, de tota Espanya, el millor edifici el teníem aquí. Renaixentista, era també destruït i cremat. Bé, això per una banda. I després pel tema d'en Llull. El tema d'en Llull també va fer que es fossin odiosos, perquè és que en Ramon Llull li deien de tot, fins i tot el treien tancat dins una llavi, feien una processó, ja ho tenc en això, documentat. Treien en Ramon Llull dins una llavi i li deien... Clar, si tu tens una devoció i veus que el teu sant estimat el treuen a dins una llavi i li diuen... Clar, totes aquestes coses varen forçar que no fossin molt simpàtics a la gent. Les dominiques és un altre tema, perquè les dominiques, la fundació és molt més tardana, pensem que la fundació és des de 7. Ells són els que no... Però els dominics, en el retrat aquest que tinc aquí darrere, no van deixar que el penjassin a la ciutat. Els dominics. Per què? Perquè aquí hi ha en Ramon Llull, ho veus a de dalt. Això és la visió de Sora Reina. I allà hi ha Santo Domingo. I quan el prior del dominic va dir què vol dir? Han posat en Ramon a de vora Santo Domingo i què s'han pensat? I en Ramon no és un sant i l'han posat en el mateix nivell. Això va provocar que aquesta pintura estigui avui a la Sapiència, no estigui en els fills il·lustres, més normal, perquè si no s'hagués cremat a l'incendi de l'Ajuntament, o sigui que encara han tingut sort. És vera, Per tant, sí, això explica una mica. I quan posaven aquest retrat el dia de la festa de Soraina, el penjaven, a la Sapiència el treien, els estudiants dominics també li tiraven verdures, tonteries, però que clar, això arriba a fer que un ordre sigui més... En canvi, els franciscans sempre són més simpaticons, encara que tenen el seu, però són simpaticons, i els dominics no ho eren. I això... a pesar de tots els mèrits que tenien i que tenen, perquè són grans teòlegs, encara avui n'hi ha, els ha fet a nivell popular més poc apreciats que nosaltres. No sé si he contestat. Sí, perfecte. Ja està. I de res, moltíssimes gràcies. Molt bé. Una vegada més.